a l'estació, ens carreguen amb les nostres maletes. Un miler de dones de diferents nacionalitats. Ens compten de mil en mil, sentenciades, desmoralitzades, cansades i famèliques. Com ens pot estar passant això? És una història que és molt dramàtica, però jo crec que té un algo d'optimista, d'esperança, no? Per una banda, ha sigut una feina molt difícil i molt dura perquè s'expliquen coses molt dramàtiques de la seva vida, de tots els camps de concentració, de l'exili, i també molt difícil a nivell d'interpretació. Però, per altra banda, és un honor, la veritat, haver pogut portar a escena les paraules d'aquesta senyora, la seva força, la seva capacitat de resistir i el seu missatge, no? De que no hem d'oblidar les coses, perquè serà l'única manera, si no oblidem, que podrem lluitar contra les que vinguin després. La traça del pare amb les tisores i les enceses discussions a la barberia. Als 14 anys, la meva primera vaga de jornalera exigint igualtat salarial. O cobrem com els homes o que treballin ells. Treballant i des del respecte cap al personatge, clar, jo la conec, ja ens hem vist diverses vegades, des del respecte, des de la distància, des de no voler ser ella, perquè ella és ella, jo l'únic que faig és agafar la seva veu i portar el seu missatge a la gent. El que passa que, com que està en primera persona, doncs sí, una mica encarno l'esperit de la Neus Català. Però ja quan vam fer vestuari i tot això, el director va dir, no vull les ulleres, saps que hi ha les típiques ulleres de la Neus Català, que són les que porta fa molts anys. Vam dir, no, res que pugui semblar que m'estic disfressant de Neus Català. Jo dic que sóc com una mèdium, que li deixo la meva veu i el meu cos perquè es pugui explicar la seva vida i el seu missatge. No vull ni puc abandonar aquests nens a les urpes del feixisme. Vam ser evacuats amb camionetes, hores de camí, bombardejats a Figueres. Vaig haver de travessar a peu la frontera amb 182 criatures. Està molt bé, tenir un teatre fantàstic. A més, com que fa aquesta cosa així de la pujada, tens com el públic sempre molt proper, i totes les vegades que he vingut aquí ha anat molt bé. Espero que avui també funcioni. Això és un càstig que no es pot admetre, i molt menys en un país civilitzat. El teatre és cultura, el teatre és vida. En el teatre pots riure, pots plorar, pots debatre, pots fer moltes coses. Enamora't del teatre, no sé. Gràcies.